Bon dia a tothom. Primer de tot ens presentem, que ens ha anomenat l'Anna, però jo sóc l'Anabel Pulido i el meu company és el Sergio Juliana, treballem en la Direcció de Sistemes d'Informació i volem presentar-vos el projecte Link que hem posat en marxa al nostre servei. Nosaltres, a la DSI, Direcció de Sistemes d'Informació, anem fent unes reunions de seguiment per veure com va el servei als diferents instituts, direccions i àrees. I gràcies a aquestes reunions vam trobar unes petites punts de millora, com pot ser, teníem queixes envers a la lentitud de resoldre incidències de quan es tanca, passaven moltes hores, o per exemple que els usuaris no podien treballar ininterrompudament i és el que necessita aquest hospital. El dia a dia és una roda, no para. També vam comentar entre nosaltres que necessitàvem tenir la satisfacció de fer una feina ben feta, o sigui, que vinguéssim a treballar i satisfets de la nostra feina. El que també ens trobàvem és que al final el que acabava passant és que el que més cridava és el que més es prestava atenció i això no podia ser. I un altre dels problemes que teníem és que vam donar-nos compte que no teníem com una documentació per resoldre problemes recurrents. Llavors, en aquest punt, vam pensar, i ara hem de fer alguna cosa, què fem? I és aquí que gràcies a través del David, del William i la Sílvia, que ens van posar en contacte amb el doctor Sánchez i l'Anna Voltas, i pam, aquí va començar tot. Vam començar a afegir-nos a la metodologia Lean, amb el Sergio, que és el coordinador dels nois. Quan dic suport de CAN, ho explico per si de cas, són els tècnics que vam amb el polo groc in situ a reparar els equips informàtics. I amb aquest entorn vam posar-nos en marxa. Llavors el Sergio, el meu company, us explicarà una mica més el punt de partida que del començament. Bé, doncs, un cop hem vist l'entorn de partida, el que vam fer és fer un mapa de valor, des de que ens entren aquestes incidències o peticions fins que les resolem, en aquest mapa de valor. El que vull remarcar és que nosaltres els tíquets els diferenciem entre incidències i peticions, perdó. En aquest cas concret, el que vam fer és aplicar uns SLAs, uns acords de nivell de servei, només amb les incidències, i concretament amb incidències de prioritat molt alta i alta. Com veieu aquí a la taula, el que vam decidir és que amb prioritats molt altes aquella incidència es resolgués només en 2 hores i amb prioritats altes 3 hores i mitja. Seguidament, vam fer més anàlisi, vam trobar més coses. Per exemple, com que aquestes incidències s'allargaven molt en el temps, teníem insatisfacció de vosaltres, dels usuaris. I alhora tampoc teníem eines per quantificar aquests usuaris qui eren, perquè no teníem enquestes de satisfacció. També vam poder veure, com ha dit l'Anabel, que aquelles persones, usuaris, que cridaven més, era la priorització que nosaltres fèiem. També vam poder veure que... Vam poder veure que no teníem procediments o documentació pels tècnics per aquestes incidències més recurrents i que fossin més ràpid de resoldre. I alhora també, algo molt bàsic, no teníem el material bàsic per poder resoldre-les, com podien ser eines, claus i demés. Doncs com diu el Sergio, una vegada que vam fer aquest anàlisi vam posar-nos a treballar i a fer unes contramesures per resoldre-ho. El que vam veure, el tema de les prioritzacions, que no teníem nivells de prioritats ni res semblants. Què vam fer? Vam implantar 3 nivells. Prioritats d'incidències normals, molt alta i alta. Les normals, com vam veure, que més o menys sortien al dia o unes hores que eren una miqueta, no era tan greu, però les prioritats alta i molt alta sí que s'allargaven moltíssim amb el dia. Llavors vam fer aquests nivells, vam fer una task force amb els nois per identificar els ordinadors segons el lloc de treball i prioritzar-les, com per exemple urgències, la UGA, PPCs de contingències, coses així que és molt important que estiguin sense perdre el servei. També vam configurar unes tables pels tècnics per tal que en el moment que facin la realització d'aquesta resolució d'incidència documentessin en el nostre suport DSI, que suposo que tothom coneixeu, per tal que si algun usuari vol veure el seu feedback, entri i estigui ja la informació disponible. Vam posar en marxa el famós superdsi.clini.cat, que el teniu als vostres escriptoris i us animo a utilitzar-ho.
I, per altra banda, doncs, vam posar l'enquesta de satisfacció, que la vam reduir a una a la setmana per usuari, per tampoc agobiar-vos, i vam fer una creació de procediments normatius de treball i fax, preguntes recurrents, llavors els tècnics aprofiten més el temps. No han d'estar preguntant als companys, sinó autònomament busquen l'error i ho solucionen. I vam fer pues, una comanda global doncs, d'eines bàsiques per poder fer aquestes reparacions la més ràpida possible. Una de les coses que més bé ens ha vingut és fer un pla d'acollida del suport de camp. És a dir, quan un noi marxa i entra un altre, tenim una formació base que fa que entri a la roda una mica més ràpid, que abans es trigava una miqueta més en agafar el ritme. I com a nou, doncs, ens vam marcar un pla de treball. He de remarcar que aquest pla de treball no solament ha sigut per part de Sergio i meva, sinó que del de la DSI molts membres ens ha ajudat, com pot ser el coordinador de SAU, que ens va ajudar amb les enquestes de satisfacció. O sigui que hem posat tothom una miqueta de la nostra experiència i saviesa. També us volíem mostrar el que us estava comentant abans, que tenim tres nivells de priorització. Ens vam focalitzar en el prioritat alta i molt alta, que era el que sí que ens feia molt, molt mal. Com veieu a la gràfica, us he posat els percentils 50, 60 i 70. Partíem d'unes hores una mica elevades. Vam poder, gràcies al Lean, estabilitzar-nos. Allà a la línia negra veieu el nostre target. La prioritat alta és en 3 hores i mitja l'equipament ha d'estar funcionant. I en prioritat molt alta, en 2 hores l'equipament ha d'estar funcionant ja. Llavors veiem que ens mantenim. Veieu que en les dues estadístiques sortim de la mateixa hora perquè solament hi havia un tipus d'etiquet, alta, i ja està. Llavors ho vam desglossar en 2 parts. La part no tan bonica, el percentil 90, ¿vale?, que són el que nosaltres anomenem satèl·lits, que en prioritat normal sí que tenim fluctuacions, però aquests seran properes passes. Prioritat molt alta ho tenim molt controlat i en prioritat alta encara tenim, pues, com diu David, pepites d'oro, que tenim marge de millora i el que quan veiem un satèl·lit d'aquests, pues, el mirem a veure què ha passat, quina és la causa, pues, el problema real i posem tot de la nostra part perquè això no es torni a repetir. Però jo estic molt contenta, la veritat. I de tot això, pues, com en tot, pues, hem aprengut moltíssim. I aquests aprenentatges, el Sergi us ho comenta. Doncs això, bueno, finalment, vist tot aquest pla de seguiment, vam treure pues, una sèrie d'aprenentatges. Com ha dit bé el doctor Campistol abans, la importància de treballar en equip, l'escolta activa, sobretot, de les vostres necessitats, no?, que és el més important, entendre bé el que voleu, saber quin rol tenim cadascun de nosaltres dintre de l'SI, no? Pues aquesta autonomia, experiència, importància, etc. I alhora, també, molt important, que això ens vam adonar que també era un punt de fallo, la gran importància que té que el nostre espai de treball estigui ordenat, net, etc., inclús l'eina de tíquets, que a vegades, ostres, este tíquet no sé on està, saps? Ara mateix, què estem fent? Doncs ara mateix estem fent uns controls d'aquests SLAs que parlàvem abans per veure com està, bueno, com ha dit l'Anabel, no? Aquells satèl·lits, tal, a veure com estem evolucionant. I alhora també estem fent reunions recurrents amb l'equip tècnic, no?, de suport de camp, per veure com està anant el servei, inclús per escoltar-los amb ells, no?, que és molt important. Les properes passes, quines seran? Bueno, doncs, com hem dit abans, que les incidències de prioritat normal les havíem deixat aparcades, bueno, doncs aquí començarem a aplicar aquests SLAs. I per últim, implementarem els SLAs pues, a l'altre tipus de tíquets que he parlat abans, a les peticions. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.